Ui, perdó, és que estem de festa i estava embelesat. Estem a Aielo de Malferit, que està celebrant la seva entrada de moros i cristians. Este és el poble de Nino Bravo. I, clar, amb aquesta energia estan donant el do de pit. Tono, per fi ha arribat el dia gran de les festes de moros i cristians d'Aielo. Conta'ns, què és el que anem a viure avui així, en aquesta entrada de mora i cristiana? Pues avui és el dia de totes les festes més espectacular, més bonico, més impressionant. És el dia on tota la gent està durant tot l'any treballant, preparant-se les seues esquadres, els seus tratges, organitzant els seus sopars, els seus dinars, contractant les seues bandes de música. I avui és el dia on es destapa tot el treball de tot un any i la gent intenta transmitir tot aquest treball, tota aquesta feina en espectacle. Com està el capità Moro d'Aielo després d'aquest triomf que ha fet pel poble? Pues de moment estic per tornar a començar, perquè això és molt bonico. I és la veritat. Per tornar a moure-ho de nou i tornar a poder agarrar l'exèrcit cristià i tornar-lo a traure de nou, perquè això és el més bonic que hi ha en la festa. Ser capità, la màxima d'un fester. Bueno, què me dius del Boato? El Boato ha sigut un Boato guerrero, com s'ha vist ja, dedicat a lo que representa i el que som és almogàvers, no? El ballet era això, un ballet guerrero, representava a la dona ielense, vamos, a la dona valenta i cabal que té Aielo. I bueno, de la carrossa que tinc que dir, és una meravella, és una obra d'enginyeria, perquè la gent escalfa molt el cap en fer aquestes coses molt boniques i agradables a la vista. Perquè es tracta d'això, com ja s'ha vist també, la carrossa té un moviment, l'àguila està als seus braços, simula el vol, en fi, el que passa que dins del que cap es fa el que es pot. Bueno, així a Aielo hi ha que veure que bé que se'l munteu, Va ser una preciositat. Hi haurà pocs pobles de la comarca que estem millors que sí, en tot. En festes, en diners, en tot. Això és el millor d'Aielo, els moros i cristians, això és una festa molt gran. Disfrutar a tope. Bé, Mariló, com has viscut la teva capitania d'avui així a Aielo? Bueno, molt emocionant, perquè en un principi tens els nervis, perquè estàs molt de temps preparant-ho, i sempre n'hi ha xocotetes coses que potser no te dicen, entonces estàs en tensió hasta que plega un punt que dius, ara ja, i entonces el desahogues, sents la música i vius la festa. Bueno, el boato consistia en les meues companyes, que era el meu boato personal, acompanyat per una esquadra d'homes i després portava ja el meu ballet i la meva música, com si estiguera en el meu palau, i després portava els guerrers, que són els que enfronten davant de mi. Bueno, tot el cansanci, repetiries? Sí, en aquests moments sí, perquè ha sigut tot meravellós, la gent m'ha apoyat, m'ha aplaudit i ha sigut molt emocionant. Tornaria a repetir, bueno, no una, 100 voltes. Ja heu vist quina entrada mora i cristiana així a Aielo. I és que els aieloners són uns autèntics artistes en això de fer festa. Igual disfruten els que participen que els que miren, els moros que els cristians.